Soc Raquel Martínez, directora de l'Institut Mollet del Vallès i us vull convidar a matricular-vos en els cicles industrials del nostre centre. Actualment, aquests cicles són els que tenen el percentatge més alt d'inserció laboral i no pot ser que el gènere sigui una limitació tant en la professió com una limitació educativa. Et convidem i estarem encantats de rebre't a la nostra centre. Mi nombre es Jessica García, tengo 37 años y soy mamá de dos niños. En mi vida laboral me di cuenta que estaba estancada, por eso quise reinventarme. Me decidí a estudiar un módulo de fabricación mecánica porque tiene mucha salida laboral. Aparte, el sector del metal está muy bien pagado. Al principio era reacia porque hay muy pocas mujeres, pero siempre me ha llamado la atención y pensé, ¿y por qué no? Y tanto en las clases en el instituto como estoy haciendo la dual en una empresa, mis compañeros de la empresa me tratan como una más ni sin ningún tipo de prejuicio. Así que me siento súper a gusto. Por mi experiencia, si te gustan las matemáticas, si te gusta el cálculo, manipular, eres creativa, yo te animo a que sea una de tus opciones de futuro, da igual la edad que tengas y tu situación familiar. Hola, soy Mayra y estudio mantenimiento electromecánico. Cuando acabe mi grado medio, estudiaré un grado superior de mecatrónica, ya que son ciclos muy interesantes. ¿Por qué elegí estudiar esto y no enfermería, peluquería o laboratorio? Déjame decirte por qué. Porque en el mundo de la tecnología se abarcan muchas cosas, cualquier cosa de casa, el transporte, la sanidad, las industrias, todo esto y muchas cosas más funcionan gracias a la tecnología. Es un mundo donde hay mayoritariamente hombres, pero las mujeres tecnólogas estamos muy bien vistas porque tenemos unas cualidades que no tienen los hombres. Además, son ciclos muy prácticos, se manipulan muchos elementos, máquinas y no es excesivamente teórico. Otra cosa muy muy importante, hay mucha igualdad. A los chicos y las chicas nos tratan a todos por igual. En conclusión, si tú quieres hacer un grado de tecnología, te invito a que lo hagas. Te lo digo por mi experiencia, es la mejor elección que puedes hacer en tu vida. Gracias. Hola, soc l'Esther Muela, professora de cicles de l'Institut de Mollet, de la família de fabricació mecànica, i us vull parlar una miqueta de l'àmbit laboral en què el MOC i d'aquesta família que està bastant masculinitzada. Jo quan vaig decidir estudiar enginyeria industrial, que en aquell moment doncs, també era una professió o una carrera on la majoria d'alumnes eren homes. La veritat era que molt poquetes noies les que estàvem estudiant aquesta formació. Llavors, doncs, quan vaig decidir cursar aquests estudis, des del meu entorn, la meva família, vaig obtenir tot el suport. En cap moment em van dir que això era una cosa d'homes i que no ho estudiés, de cap de les maneres. Sempre vaig rebre molt de suport. I actualment, el meu entorn laboral, els meus companys de feina, doncs també, també estic, no em sento pas discriminada per ser dona en un món d'homes. El fet és que soc l'única professora noia en el Departament de Fabricació Mecànica i bé, doncs realment doncs, sí, és un sector que és bastant masculinitzat. I és per aquest motiu que jo animo a totes les noies que els agradi pues, el que m'agradava a mi, les matemàtiques, la física, la tecnologia, el dibuix tècnic, doncs, que si us agraden tots aquests aspectes, doncs, que no tingueu por, que en aquest cas la família de fabricació mecànica i moltes altres famílies, que tot i que siguin masculinitzades, doncs, rebrem amb els braços oberts a qualsevol noia que tingui interès en poder-se formar en aquest àmbit i que bé, les sortides laborals són molt interessants i que les empreses estan obertes a rebre a qualsevol tipus de treballador, tant sigui home com sigui dona. I que, de fet, s'està fomentant molt aquest aspecte. Llavors, pues, encoratjar-vos a que agafeu aquesta vida laboral, que serà molt interessant. Me llamo Nayara y estoy en el segundo curso de carrocería de grado medio. Cuando entré porque me gustaba mucho el tema de los coches y de la pintura y todo lo que sea el dibujo y las cosas artísticas. Y el primer momento que entré estuve súper a gusto con todos los compañeros, en ningún momento me sentí diferente ni nada.
y ahora que estoy haciendo las prácticas en el taller son todos chicos igualmente y estoy súper a gusto con ellos y me tratan súper bien como uno más. Animo a todas las chicas a que les guste todo este tema de coches y de carrocería y todo, a que se apunten y que de verdad sí les gusta, que es muy fácil estar con otros chicos, aunque las chicas piensen, no, es que yo con chicos, pues no tanto, que aunque sea la única chica, yo soy la única chica y la verdad es que muy bien. Y para el tema de salidas y todo, es muchísimo más fácil que te cojan que a un chico, porque somos más perfeccionistas en algunos temas. Y también hay más salidas laborales y los sueldos son más altos que en otros trabajos. Soc Eli López, professora d'automoció de l'Institut Mollet del Vallès i he arribat aquí ja que he sigut una noia inquieta amb el tema de les tecnologies, de la informàtica. També he sigut inquieta amb ciències, amb matemàtiques. I després de batxillerat vaig fer grau superior d'administració i finances, però per on estava treballant vaig poder estudiar el grau superior d'automoció. Això també em va portar a fer el postgrau de pèrit i he dedicat la meva carrera professional al món pericial. Vaig venir al món de l'educació perquè ja havia arribat al meu sostre professional i estava cansada de treballar per altres persones i ajudar-los a créixer. I vull ajudar a créixer els alumnes i a les alumnes. Sobretot m'agradaria ajudar alumnes, a noies, a que vinguin al món de l'automoció, ja que el que ens fa diferents a les noies és que quan anem al món laboral se'n recordaran sempre de les noies que som d'automoció, perquè no n'hi ha moltes i les que arribem ho fem bé. Així que us animo a estudiar estudis tècnics, a part d'automoció d'altres, i fins aviat. Estic cursant el grau superior de Química Industrial, tot i que sóc conscient que és un grau en el que, quan acabem d'estudiar, les feines a les que optem són feines destinades majoritàriament a ser ocupades per homes, com a molts altres sectors passa. Considero que és una cosa que ha de començar a canviar, ja que les dones hem de tenir cabuda i se'ns ha de donar visibilitat, ja que estem igual de qualificades que qualsevol altre home per exercir aquest tipus de feines en aquest sector. Crec que les diferències laborals i salarials s'han d'acabar, ja que els meus coneixements, com els de qualsevol altra dona, són els mateixos que els de qualsevol home un cop finalitzats els nostres estudis.